Que maco! Que maca és la seu, de veritat. És com la Sagrada Família, però sense grues. Sí, a mi m'ha agradat molt Espart de sa mar. Ai, sí, és la mar de xulo. Que xulo! Alerta de bordo que la cebollada amb el polilló és més dolent que Saint Rancy! Ai, el Marc! Quina emoció! Que ens atraca un aborigen baleàric! Sí, Déu-n'hi-do, sí. Un lladre d'aquí, amb el seu article salat i la seva idiosincràsia pròpia. Gràcies per venir, amic Illanc. Si vols, podem oferir-te unes cerveses. O l'enciamada que tenim a la nevera. Ai, Marta, nena. Ai, perdó, s'enciamada. S'enciamada de sa nevera. Sa nevera. Ai, com m'agrada xerrar mallorquí. Però com a Montsegrant no fos de que estic molt emprenyat i puc fer qualsevol dolla? Ai, quina paraula més maca. És que són tan monos, aquests illencs. Aquests sí que saben, eh? Un lladre autòcton i no el que tenim a les Rambles. Tu calla que te peguen una cantada i se va de pixar! Oh, se va de pixar! Ai, Albert, què esperes? Per què no ens fas una foto? Ai, sí, un momentet. Escolteu-me, no ho tornaré a repetir. M'adeneu tots els dobbers que teniu a ca vostra o no responc de mi mateix. Que vostre ha dit, si ho ha dit, ho has sentit, amor? Que guai. Ai, somriu. Ai, ja veuràs que li mostris les fotos a la gent de sa colla. Ara em toca a mi, videta. No vull mogueu vos sac de fava, benany, papallona! Nena, acabat de veure la llum. Què te passa, rei? Marta, et vols casar amb mi? Bé, que això és un atracament. Sí que vull, Albert. Nena! Vinga! Que guai! Sí, obre la porta. Ah, sí. Anem. Putes de catalans aferrats. Per no poquinar del bé són capaços fins i tot de casar-se.